Una persona que li cau bé a tothom. Com t'ho explicaries, Sebastià? Diguem, que a primera vista, ja no coneixent-la més, a primera vista entri tan bé a tothom. Sí, jo diria això, perquè nosaltres tenim aquesta mena de... La manera que ho he definit jo és un detector d'emocions positives. I seria el somriure, en el seu cas, un somriure que l'acompanyis? És una barreja de somriure i després un conjunt, hauríem de dir, de microexpressions, que aquestes microexpressions són afecte, són amabilitat, cordialitat, bona disposició, un cert grau de fidelitat, etc. Tots aquests elements, aquestes emocions, hi són presents, i és veritat. Té un gest suau, harmoniós, la veu també és una veu que no és una veu gens aguda, sinó que a vegades és una veu amb un to. Això és fonamental. Fonamental. Per exemple, les persones que ho tenen, perquè a vegades diu no sé què tinc, allò que no caic bé a la gent. I a lo millor res. Només jo els diria és un petitet ajustar la veu. Res més.